Hola, bon dia. Presentaré a Carles Vilches. És llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de València, professor de l'Escola Oficial d'Idiomes de Barcelona a Drassanes, cap del Departament de Català per no catalanoparlants, membre de la Comissió de Redacció de Proves de Certificació B1, B2, C1 i C2 per l'àrea d'idiomes del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, membre de la Comissió de Redacció del Currículum de Català per no catalanoparlants del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i del Currículum de Català d'EOI per la Consejería de Educació de la Comunitat de Madrid. El que és important en aquest cas és que jo penso que el que farà el Carles complementarà una mica el que ha fet la Lourdes Miquel i hem sentit tan bé. Treballen junts i ens sembla interessant conèixer la seva experiència de prop en els nivells C1 i C2. I en tot cas, deixo al Carles que ens ho expliqui. Gràcies. Volia començar una mica amb una mica de complicitat amb vosaltres. No? Quin és el grau de felicitat que penseu que té un aprenent d'idiomes relacionat amb el Marc? Jo crec que tots hem estat alumnes també d'idiomes i tots tenim una mica idea de què és fer una U, per exemple. No? En un nivell A1 la felicitat és màxima. Màxima. És la ignorància, no saps on et fiques, entres a classe, tot és un món nou, completament nou. Entres i és fantàstic, tot és fantàstic, però sempre amb una mica de vergonya, com les icones aquestes. En una A2 ja també tenim la sensació que dominem la llengua gairebé. Ah, ja podem dir, bé, això és molt fàcil, això és fantàstic, i em puc comunicar. Un B1 ja és el màxim, però què passa quan arriba un B2? Que comences a adonar-te que la llengua és un no té fi, i comences a adonar-te que és difícil, que és bastant inabastable. En un C1 ja la cosa, en fi, comencem a suar. Comencem a suar. I aquí sí que ja som conscients que si arribem al final tenim molt, molt guanyat. I un C2, doncs ja no us dic res, ja la cosa es dispara. Seguint aquesta línia, sempre com a referent del Marc. Això no vol dir que un C2 o un C1 hagi de ser sincerament així. Hauríem de girar aquesta idea i fer que sigui agradable també, que sigui divertit i que puguin aprendre, perquè ja en saben molt. Quan arriben a un B2 en saben molt. De fet, hi ha molts alumnes que vosaltres també teniu, tots tenim, que en tenen prou a un B1, B2 i es comuniquen. Si necessiten un C1 ja han de fer un esforç extra, però ja en saben molt. Jo volia també insistir una mica amb els objectius funcionals comunicatius sempre, no? que han de ser presents en tots els nivells del Marc també. Per exemple, aquí poso només un tast. Tot el que faré avui són tasts, només és un tast. Si volem explicar desitjos, podem explicar desitjos en tots els nivells. En una U podem explicar desitjos, i tant. No? Gramaticalment, estem parlant gramaticalment, i tant. Vull, més sintagmonominal, un infinitiu. Vull aprendre català, som aquí. Anem pujant de nivell. Una, dos. Podem complicar una mica la cosa, m'agradaria. Més infinitiu, m'agradaria ser invisible. Un B1. Aquí ja comencem subjuntius, comença un món. Vull que arribin les vacances, tots volem. Un B2. Volia, voldria que, imperfecte subjuntiu, voldríem que aquesta jornada servissin. Això ja és molt complex, molt complex. Què passa en un C1? Arriba un C1 i aquí ja sí que tenim una base ja gramatical potent, però es pot complicar amb estructures lèxiques, en moro de ganes de, o moro de ganes de per, o el que, moro de ganes que vinguis, sinó de que vinguis, per veure-la, de veure-la, etc. Formes més complexes. I en un C2 ja intervé una cosa molt important, que és la ironia. També us ho sé, irònics. Es veu que vols rebre i t'asseguro que rebràs. Això un alumne de B1 no ho entén. Dic, vols rebre de veritat? No, no. És la idea aquesta irònica, que és tan difícil d'aprendre per un alumne que aprèn un idioma estranger, una llengua. Vaig bé? Anem bé? Vinga, intentaré calmar-me una mica, a veure si a poc, de mica en mica.
Exacte, per tant, que a mesura que s'avança en el currículum augmenta la capacitat en termini de forma més efectiva, adequada i sobretot més precisa en els intercanvis comunius, com el que dius en què participa, l'aprenent d'idiomes, que són aprenents d'idiomes. La gramàtica és indispensable, com hem vist aquí en aquesta sèrie, per aquesta efectivitat comunicativa. La gramàtica és al servei de la comunicació i el que intentaré fer avui són presentar-vos activitats que són assequibles per a alumnes de C1 i fins i tot C2 i també B2 fins i tot. Això és el que intentaré presentar-vos, l'accentuació. No sé si a vosaltres us passa, però a mi sí que em passa que arriben alumnes de C1 i encara em diuen el primer problema que tenen és jo no sé accentuar. El primer que em diuen, jo no sé accentuar. Bé, doncs som-hi, anem a accentuar, no? Posar accents. L'embolic que tenen, intentar ensenyar l'accentuació dins de la línia que deia l'alumne Miquel. Senzill, regles generals, que sigui fàcil, que sigui assequible, que se sentin segurs i no un desgavell de llistes. Un altre tema, he intentat agafar una mica de cada, els pronoms relatius, l'accentuació com a ortografia, els pronoms relatius com a sintaxi també. I l'últim, que trobo que és molt, molt interessant a C1 i C2, és el lèxic, l'adquisició de lèxic. De fet, ja tenen una estructura gramatical potent i es tracta de farcir-la una mica amb el lèxic, estructures, vull dir, construccions lèxiques, etc. Comencem, per tant, amb l'accentuació i aniré seguint tota aquesta llista. L'accentuació, senzilla, en tres passos. El problema del català és que tenim tres passos. En espanyol sembla que amb dos no en tenen prou. En anglès no en tenen. En italià sembla que la tenen i no hi fan cas. Però en català tenim aquest, si volem dir problema entre cometes. Què és el més difícil per a un alumne que aprèn el català o qualsevol idioma per accentuar? Què penseu que pot ser el més difícil? Saber quina és la saliva tònica. En tots els nivells, perquè les paraules són noves per tots. Saber quina és la tònica, això en tots els idiomes també. El segon pas, i després, si porta accent gràfic o no en porta. En català tenim una altra cosa afegida, encara més, n'hi ha una altra, si és obert o tancat. I de fet és aquí on tenen més problemes, si l'accent va cap a Mataró o cap a Tarragona, cap a on va això, obert o tancat. És aquí on es juga una mica aquesta idea. Anem a veure si podem solucionar això de forma senzilla i que els alumnes no s'espantin i no s'esverin. Saber quina és la síl·laba tònica. Es pot saber? Sí, sembla que no, però sí que hi ha alguna regleta que podríem ajudar, sobretot alumnes de nivell més baix, podríem ajudar. De fet, ja està publicat a la gramàtica pràctica del català, això. Si acaba en vocal, vocal més sent en in, tindrà la tònica, parlem de tòniques, la síl·laba plana, la penúltima. I si acaba en consonant, però no és a no en in, perdó, aleshores és aguda, com a tònica. Anem a la segona part. Bé, aquí us mostro la teoria d'una treta, que és la gramàtica pràctica del català, que sí que fa una explicació una mica més detallada d'això, amb algun exemple. Identificar la vocal tònica, que és difícil, això. És difícil. Si vosaltres estudieu idiomes, que jo estic estudiant també idiomes, és el més difícil, saber quina és la tònica. La segona regla. Aquesta també, saber si porten accent gràfic o si no en porten. I també pot ser simple, que sigui visualment simple i no donar una llista, com deia abans la Lourdes, que es vegi si és l'última, si en porta o no, i quina pot ser la regla, si és la penúltima, si és tònica, si n'ha de portar o no, i donar regles senzilles. I l'últim pas, que seria el que a mi m'interessava oferir-vos, si és oberta o tancada. I aquí ja entrem en un món. Què sabem? Que l'A sempre va oberta, en qualsevol posició. D'això n'estem segurs. I això ho podem donar als alumnes, dir, estiguis tranquil, que l'A mai serà tancada, si porta accent. Molt bé, els alumnes encantats. La U, també. La I, igual. Doncs on és el problema? Anem a identificar-lo, perquè es tracta d'això. Les Es... sempre oberta, sempre oberta.
Excepte, doncs, excepte futur i subjuntiu, que és fàcil de recordar això. Sí que n'hi ha més, pot ser que hi hagi més paraules. Quines més? Néixer, créixer, què més? Església, cèrvol, en fi, no sé si depèn del que et dediquis, necessites més o menys, però amb això us asseguro que poden fer quilòmetres i quilòmetres sense fer faltes. La O, el mateix. També és important això que deia la Lourdes abans, eh? Enfocar, què és el que hem d'enfocar aquí? La E sempre oberta, sempre oberta. La O només la farem tancada l'aguda, però les altres sempre obertes també. Excepcions, subjuntiu, però allò i quatre paraules més. Corre, eh? Que és fàcil. Per tant, què és el que ens interessa? I el problema queda derruït, doncs, per a un alumne, això. La E sempre oberta, excepte futur subjuntiu i algunes paraules més. No parlem de diacrítics, que això entraria dins d'un altre paquet, però... I l'au també. Això és un regal que us faig, si us agrada. Val la pena, de veritat, val la pena que els alumnes vegi això, que ho vegi, que se senti segur, perquè és veritat que amb això en tenim prou, amb això en tenim prou, en tenim prou. Continuem? Passem als pronoms relatius, a veure com va. Pronoms relatius. Funcions possibles que podem fer amb els pronoms relatius, també que és interessant. La gramàtica no en si mateixa, sinó que ha de tenir alguna funció comunicativa, com dèiem abans. Abans parlàvem d'expressions de desitjos. Amb els pronoms relatius podem fer altres coses. Però sempre és al servei de la comunicació. Què podem fer? Funció... importantíssima, demanar i donar informació sobre objectes, persones i llocs, per tal de, i aquí teníem tres funcions, identificar-los, descriure'ls i definir-los. No? Podríem usar aquestes tres funcions bàsiques. Després veurem com les anem traient des d'aquí, les anem transportant a les activitats que vagi fent. Tipologies, que sé que també treballem amb tipologies textuals. Quines tipologies podem fer? Definició, descripció, narració, no? Tot això d'aquí. Una activitat, o això seria com un prototipus, a veure si ho podem ensenyar bé, que surti. Com identificar i perquè un alumne vegi per a què serveix, no? Un relatiu. Per exemple, aquí tenim quatre nois, molt macos tots, i n'hem d'identificar un. Aquest és el noi de qui et parlava, no? Com a introducció. Quin d'aquests quatre? Doncs aquí el tenim. I enfocar en la forma... La forma és el noi de qui, i que vegin clarament que estem fent una tria, no? I que estem identificant. El que deia abans a l'Urdes també, estic fent referència a totes les dones rudes perquè està molt bé. Regles generals, senzilles i pràctiques. No convé, jo ho dic de veritat perquè l'experiència és així, no convé donar tres fotocòpies de la gramàtica del llibre de català, com es diu, el llibre de Badia, no? El llibre de la gramàtica catalana. No podem fer això. L'alumne, com deia l'alumne abans, a la tercera parada del metro ja haurà deixat córrer. Què hem de fer? Donar una regla general senzilla, que puguin entendre i que el puguin tenir i assolir-la bé. Per exemple, si podem ensenyar els relatius a partir dels verbs i dels seus complements. Complement sense preposició, tant que sigui directe, subjecte, sempre que. Complements amb preposició. I aquí ja reduïm la cosa a dues coses. A dues entrades. Complements amb preposició o complements sense. I aquí tindríem les cinc preposicions àtones, que sempre surten, més què si són coses, qui si són persones. Hi ha alguna cosa més? Sí, què passa si les preposicions no són àtones, són tòniques? Doncs sempre el qual, les quals, més coses i persones junt. Hi ha alguna cosa més que hem d'afegir aquí? Sí, que també es podem dir que qualsevol preposició també és vàlida si usem el qual, la qual, les coses, les quals. Però hem d'insistir a un alumne de C1, sobretot, o C2, que aquesta és la forma estàndard, aquesta és la bona i aquesta és la que hauríem d'usar. Una regla general. Aquesta és una activitat que acostuma a fer per escalfar una mica quan comencem a tractar els relatius, d'escalfament, i a veure què en sabeu dels relatius. Vers sense preposició, no?
ben marcat. Estimo. Estimo és un verb que vol un congruent directe, clarament. Bé, això també ens costa, saber si és directe o indirecte, això també podríem parlar, perquè és molt interessant, també. Després en parlem, si voleu, perquè després farem alguna cosa de veure si en parlem. I els deixo triar, no? Els alumnes, tal com ara, ara sou molts, però a classe, si en tinc 20 o 30, doncs cadascú té una opinió diferent, no? I un diuen l'Ake, Aki, Deke, i allò és un embolic. Bé, està molt bé que vegin que la cosa és molt més simple, que és un què, i prou. Si parlem de persones, la cosa canvia, aquí sí que hi ha més diversitat. Un altre cop, aquí, vers sense preposició. Quina és la resposta correcta d'aquest grup de relatius? Doncs, també què? No hi ha res més. També què? I també desmitifiquem una mica, no?, el tema de relatius. És fàcil. I hem de comunicar això, hem de fer entendre que és fàcil. Aquí treballem amb vers sense preposició. Ara passem a vers amb preposició, a veure què passa. Tenim el mateix, sempre, i fixeu-vos també que és el que deia abans a l'Urdes, també, sempre coses simples, senzilles, una moto, el lèxic que no sigui complex. Vers amb preposició. I aquí n'escollim un. Penso. I podem pensar quina és la preposició, aquí podem tenir alguna més, i també podem oferir als alumnes que en parlin. Aquí diríem... És la moto en què, penso. Perquè sé en què, doncs perquè el verb obliga un complement amb preposició que hi ha de ser la preposició en. I està completament vinculat. Pensar en i la moto en què pensa. I aquest en que teniu aquí del verb pensar i l'en que està relacionat amb el relatiu, estan vinculats 100%. Si canviem amb persones, també amb el mateix verb, no canviem de verb. Si és una noia, doncs aquí canvia. Aquí hem de dir no en què, sinó en qui. En qui. Però es poden fer altres usos. Tant, podem dir, a veure si surt, en la qual també seria bona. I aquí també coincideix. Però hem d'insistir que l'en què és més estàndard i el que més s'usa i el més senzill i no tan ensucrat com l'altre. Passem a una altra activitat. Bé, això seria com una regla també senzilla que podem veure, visual. Si són verbs sense preposició, coses o persones què, més el verb sense preposició que sigui, estimar, saludar, ajudar, qualsevol. La moto que m'han robat, algú roba alguna cosa, que vegin clarament quin és el tipus de verb. El verb és directe. La noia que estimo, algú estima algú, algú estima algú, que és aquesta l'estructura que ho han de veure. I si són vers en preposició, coses amb què, persones amb qui. Més el verb en preposició que sigui. En aquest cas és fer esport amb alguna cosa, pensar en algú, la bicicleta amb què passejo, algú, perdó, aquí el verb hauria de ser el mateix. Algú pot fer esport amb alguna cosa, o la moto en què penso, algú pensa en alguna cosa, sempre així. Si són persones, la noia amb qui passejo, algú pot passejar amb algú. I fixeu-vos com la preposició coincideix sempre. Aquí ho he posat ben marcat, que es vegi bé, que coincideixen, perquè forma part del verb. La noia amb qui, passejar amb, el noi en qui, pensar en. Això és el... Vaig bé? Si em seguiu? Sí? Si... Els alumnes, la dificultat que tenen potser és saber els verbs si tenen preposició o no. I aquí sí que cal fer una reflexió, potser es podria ampliar. Aquest matí escoltava l'Anna Camps i parlava de l'argumentació verbal, és molt interessant l'argumentació verbal, molt, molt, i ens pot ajudar molt també pels pronoms febles. Saber que un verb com caminar només vol un argument, però mirar en vol dos, com abraçar. Si no hi ha dos persones, dos elements a abraçar, aquesta acció verbal és impossible. És impossible. Per això hi ha tants pronoms en català. Perquè no hi pot haver cap complement sense que tingui representació d'algun tipus. O abraces algú o l'abraces. O poses el pronom, aquí no hi ha res a fer. I si en té dos, també, prometre. Algú promet alguna cosa a algú. I si no promets alguna cosa a algú, has de posar els pronoms. I has de posar els dos. I aquí aquesta és la clau, també. En aquest cas tenim aquí una llista de verbs.
si els alumnes ja saben el significat o si saben que són vers en preposició, això sí que els haurien de donar, que cada, això sí que és difícil, trobo, per un alumne abraçar, l'haurien de posar en aquesta llista, acostumar-se i relacionar-lo després amb quina és la preposició que acostumar-se a, en aquest cas, ajudar a algú, ajudar algú i fer-los veure, perquè sí que són capaços de veure imatges, no? Que algú ha d'ajudar algú i veure que són dos, com algú abraça algú i són dos, i això és el que cal veure, no? Que són complements directes, sense dir que són complements directes, perquè potser no cal, però sí que són capaços de veure o això, de visualitzar i de processar aquestes imatges. Avenir-se, comptar, conèixer, denunciar, donar, enamorar-se, ja vaig de pressa, perquè estimar, també és maco que vegin, que ho vegin, perquè estimar és un verb molt potent, molt potent, i sí que poden veure que algú estima algú. Fixar-se. Molt bé, això es podia fer ampliat. Una activitat, una altra activitat de relatius. En aquest cas també identifiquem. És una activitat oral, que pot, bé, mixta, pot ser que primer han de fer una entrevista. Han de fer una entrevista, fixeu-vos, fes aquesta entrevista al teu company sobre les seves preferències relacionades amb els objectes i les persones. Fixeu-vos també que aquí tot és molt senzill, molt senzill. El lèxic és simple. El lèxic, sobretot perquè han de fer de l'entrevista. Han de fer una entrevista, no sé si recordeu revistes d'aquelles d'adolescents, del superpop, que eren, o no sé com es diuen, no? Que eren molt, molt simples, molt simples. Un objecte en què penses sovint. Un objecte de què prescindiries. Ells sempre són antecedents genèrics. Una feina a què dedicaries 12 diàries. Després això ho han de respostre amb la frase completa. Una persona de qui dubtaries. Un joc en què no participaries. I aquí la gràcia no és que es facin les preguntes, sinó que les redactin, que en facin 10 més, que en facin 10 més. Seguint amb aquest model que teniu aquí de vers, ja els tenen fets. I així no solament practiquen amb els vers, si no saben què vol dir venir-se, t'ho pregunten i l'aprenen. A en té unes i B unes altres. Una així ja ve, que va fantàstic, funciona molt bé, i aprenen a usar no solament els relatius, sinó també els vers i el significat dels vers. I a més contrasten, el que deia abans la Lourdes també, contrasten noms i persones, noms i persones, aquí. Definir. Definir objectes, coses, persones. Aquí també contrasta, és un objecte també amb genèrics, poden definir un objecte, una cosa, una matèria, un lloc, una persona, un noi, un home, un personatge, un famós, i aquí ja podem escollir, si és, depèn del verb que escollin, aquí en sabem una mica més. Si és vers sense complements, vull dir amb complements directes o subjectes, i si són vers amb complements preposicionals, què o qui. Ja tenen l'estructura feta, aquesta és la gramàtica que hem de saber. I aquí podem fer la llista que a nosaltres ens vingui de gust. I normalment aquesta activitat la faig en grups de 3, més no, perquè sempre hi ha algú que no parla. 3 està bé. Donar-los a cadascú alguna cosa, un nom, una persona que hagin de definir o de... Messi que és internacional. Un contacte, coses més complicades, pot ser un contacte, un col·lega, un ex, un trau, un setrilleres, la reina Letícia, un pòstit, coses que vosaltres penseu. Gandhi, que també és internacional, un parent, etc. Unes mitges panties. El mateix amb descripció. Abans hem vist que definir, podem també descriure aquí. I parlar del passat, parlar del passat. I també oral. L'oral és importantíssim, importantíssim. Jo acostumo a treballar sempre oral i després escrit. Primer oral i després escrit. L'oral fa que consolidis bé el que estàs aprenent. Que consolidis bé. Després escriure és molt més fàcil. Com era el carrer, no? On, en què anaves a estivejar, etc. Com eren les sabates, amb què anaves a l'escola. I el mateix amb persones. Com eren les metes, en qui confiaves. I seguim descrivint.
Aquest és un mapa, diguéssim, perquè els homes puguin també navegar per aquí i que no siguin llistes. També és senzill, amb persones, coses, el què, no sé si es veu clar, persones amb qui, coses amb què, i va sempre posició o sense. Amb antecedent. Què passa si no té antecedent? Sense antecedent. Doncs el mateix, parlem de coses i persones, però són neutres. Persones i coses neutres. I aquí parlaríem d'això, allò que, la cosa que, el que em demanes, allò que em demanes, si són persones també. Qui arribi l'últim, si és singular, i si és plural, els qui, o també els que, aquell que, etc. Però fixeu-vos que no hi ha complicació, no hauria d'haver complicació. Aquest seria un exercici, aquest sí escrit, en què hauríem de combinar. Descriure. Aquesta és una activitat que m'ha deixat, que us l'ensenyi el Jordi Caselles, que és professor d'Espanyol, company de la Lourdes i company meu també del Departament d'Espanyol de Drassanes. Explica una història. Aquí estem identificant. Havies quedat amb aquesta noia per sopar. Vas entrar en aquesta botiga per mirar arracades. Els alumnes estan observant i intentant recordar això. Vas pagar 300 euros per aquestes arracades. Després vas anar a aquesta altra botiga. Li vas dir a la venedora que era molt simpàtica. Vas comprar un anell d'or, volies conquerir el cor de la noia amb aquest anell. Vas pagar amb una targeta de crèdit. Vas sense pagar amb aquest noi al carrer. Vas seure en aquesta terrassa per prendre un cafè. Vas buscar l'anell que hi havia a la capseta. No el vas trobar i vas anar cap a l'hostalant on havies quedat amb la noia. Davant de l'hostalant vas començar a plorar. Recordeu la història? Ara tornem a començar. Aquesta és la noia i identifiquem. Aquesta és la noia, què? Amb qui? O si voleu aquí, potser també amb la qual, però hem d'evitar, intentar que evitin això, perquè és sentit que ho facin, perquè és més fàcil, no? Amb qui havia quedat? I això què és? Aquesta és la botiga on o bé en què van comprar les arracades. I aquestes que són les arracades perquè, per les quals va pagar 300 euros. Una altra activitat. Aquesta ja, aquí ja tenim contrast, a veure si surt aquí. Seguim identificant i aquí tenim contrast. Aquesta ja és més complexa, que depèn del focus, on volem posar el focus, el subjecte o el complement. Si posem el focus en la noia, és la noia què? Si canviem el focus i l'enfoquem als companys, tenim sempre la frase, la de Maria Sabé amb els seus companys de classe, en canvi aquí són els companys de classe i aquí sí que hem d'usar ja el relatiu amb la preposició que ens obliga a venir-se, per tant, de dir amb qui. I la relació que té sempre, sempre, sempre el verb amb la preposició que regeix a venir-se amb. Si canviem una altra frase, sempre fixeu-vos també frases senzilles. La Maria Sabé amb els seus companys de classe, el Joan s'ha enamorat de la Maria, perquè el que ens interessa és focalitzar en els relatius. Volem que aprenguin els relatius. Canviem de focus. Aquest noi del bigoti és el noi que s'ha enamorat de la Maria. Si canviem el focus, és la noia de qui s'ha enamorat el Joan. Passem a la tercera part, a l'exercici del lèxic. He escollit, ja us he dit que he escollit una mica de cada, de lèxic m'ha semblat interessant això d'aquí també. A veure què us sembla. I té a veure també amb els verbs que dèiem abans. Seure i asseure, això per a un alumne de B1 potser no li importa, però a un alumne de C1 ja ho ha de tenir en compte. Seure i asseure, aquí hi ha diferència. I és la diferència que us deia abans del significat del verb seure, si exigeix o no, quants arguments exigeix, que deia aquest matí l'Anna Camps, si un o dos o què passa aquí. Seure només és una acció que no vol res, només vol un element. I es pot representar d'aquesta manera, també visualment, que es vegi. Que es vegi que seure només vol un element, aquest ninotet. Algú seu, no cal res més si aquí hi ha un conjunt buit. En canvi, asseure en vol dos. I l'únic que hem fet és afegir una A. Aquí algú asseu algú. Algú asseu algú. Aquesta és la idea, que és la mateixa que hem vist abans amb altres verbs, com estimar, abraçar, són iguals.
Aquesta és molt simple, però això ho podem complicar. Bé, també serveix per jeure i a jeure. Dormir i a dormir. I ara veurem aquest verb també després, el verb a dormir. Seure, a seure, però també a seure's. També a seure's, si reflexiu. A seure's, què passa? Doncs algú asseu a ell mateix. Algú s'asseu. Però aquí sí que pot ser que hi hagi alguna diferència, no sé si vosaltres la veieu o no, perquè he estat pensant una bona estona. Penseu que seure i asseure's són iguals? Els podrien usar de la mateixa manera? Us poso a prova, a veure si, què en penseu, perquè jo crec que potser sí que hi ha una diferència. Quin és el títol que hauria d'escollir el traductor d'aquesta novel·la de Pablo Coelho? Si la coneixeu, no digueu res. Perfecte, merci. El traductor té dues opcions. O la pot traduir d'aquesta manera, o la pot traduir d'aquesta altra. Vora el riu Piedra, em vaig a seure a plorar. Vora el riu Piedra, vaig seure a plorar. Si teòricament són iguals, vosaltres què hauríeu escollit? La? La? Hauríeu escollit la? La? I la B? Hauríeu escollit la B? Guanya A, guanya A, absolutament. Guanya A, per què guanya A? Això surt de la panxa, per què guanyar? Doncs perquè de fet hi ha una intenció en el verb asseure's, hi ha una intenció que algú fa l'acció d'asseure's. Aquesta és la bona, no és la bona, és la que ha escollit el traductor. Però si pensem una mica, sí que hi ha una finalitat aquí d'intencionalitat, més que asseure. Asseure's sí que hi ha una intenció, una voluntat. Que és interessant també fer aquestes reflexions d'aquest tipus. Passem a un altre verb. Dormir, a dormir, a dormir-se. Això per a l'alumne estranger, de veritat, que es tornen bojos. Perquè es fixeu, és només una A, o és reflexiu i canvien de significat. Dormir, què vol dir això? Doncs algú dorm, com abans hem vist que algú seu i no hi ha res més aquí. Algú dorm. A dormir, en canvi, algú adorm algú. I adormir-se, però aquí té més sutil, perquè és algú s'adorm, però és com un procés, i s'ha d'explicar també, és un procés. He fet un exercici també, és molt senzill, a veure vosaltres què en penseu. A veure si surt. Ah, sí, aquí. Al Joan li encanta, i aquí també és allò del contrast que deia abans a Lourdes, li encanta dormir, adormir o dormir-se amb el gat. Tenim tres opcions, a veure què és... Hem presentat els tres. Aquest és el Joan i aquest és el gat. Podem canviar l'ordre. Al gat li encanta dormir, adormir o adormir-se amb el Joan. A tots dos els encanta dormir, adormir, no sé què dic, o adormir-se al sofà. O bé l'última, que l'última jo crec que és difícil. De vegades, mentre el Joan dorm, adorm o s'adorm, li agrada dormir, adormir o adormir-se, el gat en carícies. Les bones, doncs han de pensar una mica. El que es tracta és que els alumnes no facin allò de, com es diu, allò de trencar l'olla, allò d'omplir buits, perquè sí, perquè se n'obliden de seguida, però si pensen, no. Solucions, doncs li han agradat dormir amb el gat, perfecte, i adormir-se també. Al gat també li encanta dormir amb el Joan i adormir-se també. A tots dos els encanta dormir, a dormir-se al sofà. Aquí, en canvi, mentre el Joan s'adorm, perquè està despert, no pot acariciar el gat si no està despert. I aquí ja tenim aquesta, sí que és més bona que les altres, si hem d'escollir temps bons o frases bones. I aquí el que està fent és intentar adormir el gat amb carícies. I seria una forma d'entrar en aquest lèxic. Una altra, i amb això acabo la ponència. Un altre verb, molt interessant també, molt interessant, pujar, pujar un, pujar dos, i a pujar. I el mateix si fos a baixar, no l'he posat perquè amunt n'hi ha prou. Tornem-hi. Si un alumne ha d'intentar veure què significa això, si ho volen veure amb els ninotets aquests, és fantàstic, ho podrà veure perfectament. Pujar només cal que un element, un argument.
algú puja, aquí no hi ha res més. Però pujar també té un altre significat, algú pot pujar alguna cosa. Però això és important, sense gradació, no hi ha gradació quan parlem de pujar coses. En canvi, a pujar, sí que pugem alguna cosa, però gradualment. Si us hi fixeu, aquest quadret d'aquí pujarà. Veieu? M'ha costat molt de fer això. T'anem a passar. Com apuja, com apuja. I visualment és interessant que l'alumne ho vegi, visual. I també us poso una mica d'exercicis, a veure què us sembla. Pugen o apugen? Pugen o apugen? Què us sembla aquest? Què fa? Puja, puja. I aquest que intenta entrar a casa, que no se va? Està apugen. Pujant la finestra, em sembla, intenta pujar-la de forma gradual, que ningú senti res. I aquest noi que amb el volum, què fa amb el volum? La puja. I aquest pobre home que té no una sinó dues, puja les bombones. Molt bé, fins aquí. Jo no sabia si podia fer més o no, perquè el temps que tenia, sí que m'interessa molt la bibliografia. Abans d'entrar, no sé si us ha semblat interessant, era només el que deia, un tast que podem treballar d'aquesta manera, però s'hi ha de treballar molt. Jo fa anys que estic intentant fer alguna cosa perquè me n'adona. Abans, amb les preguntes que li feia a l'Anna Camps, me n'adonava del neguit que hi ha per ensenyar el català a estrangers. És molt difícil, és molta feina, molta feina. Però ens hem d'ajudar. Jo ho recomano. Ho recomano, de veritat, que a mi m'ha ajudat molt els llibres d'espanyol. De català, jo ho lamento, però no trobo que hi hagi res on em pugui agafar. Després del digui-digui, ja han passat 25 anys. Quines solucions tenim? Doncs anar a altres fonts. Altres fonts. De fet, som professors d'idiomes. Podem anar a altres fonts tranquil·lament. Els llibres d'espanyol són fantàstics. Ja us ho dic ara. Si no els coneixeu, el ventilador, si no el coneixeu de nivell alt, de C1, C2... Els Aula 5 de difusió també estan molt bé, que els teniu aquí. En Acció 4, d'enclave, i si hi ha llibres d'espanyol que valen molt la pena. Després, llibres de teoria, que també valen molt la pena, us recomano que és el mercat en blau. L'ensenyança de gramàtica avançada d'EL, no sé si una lectura d'estiu, però jo crec que val la pena ficar-s'hi. Val molt la pena perquè és llum, i trobareu llum. I un altre llibre també que seria complementari és el de Robinson, La dimensió cognitiva, que també és la base teòrica del que deia abans a Lourdes, de Michael Long. Són articles de tota aquesta gent que pensa per nosaltres. I un diccionari d'ús dels verbs catalans, aquest de Jordi Ginebra, aquest molt interessant, si no el coneixeu, segur que el coneixeu, perquè ens diu alguna cosa més dels verbs, no solament la definició del diccionari, sinó ens diu, això si convidar, per exemple, què vol dir convidar? Doncs un alumne, si volem fer substitució pronominal, algú convida algú a alguna cosa, i és aquesta la idea. I això només ho diu un diccionari com aquest, dels verbs catalans. Doncs això és tot, espero que us hagi ajudat, moltíssimes gràcies. Gràcies per tots aquests tastets d'exercicis o de propostes. I ara sí, obrim una roda d'intervencions o de preguntes o d'opinions. Si no parla ningú, només dius que tenim molta feina a fer, que endavant, que veig que sou molt, molt joves. I el testimoni jo us el passo a vosaltres. Aquesta és la idea, perquè hem de treballar molt. I això sí que ho hem de tenir clar, molt, i és una feina que no s'acaba. Jo me l'emporto a casa, me l'emporto per vacances, i sempre estic pensant, i suposo que vosaltres també. Com solucionar, com fer, i com arribar a aquest alumne que abans deia una companya vostra de Karachi, de Mongòlia i del Congo. Que és dificilíssim, però ho hem d'intentar, i aquesta és una via, jo crec que val molt la pena ficar-s'hi.